El Sant Jordi aquest any jo diria que és gairebé insuperable. Ha estat una sorpresa. Inoblidable. Lluminós. Platòric. Surreal. Impressionant. És el començament de tot. Molta alegria i molta eufòria. Avui era la Catalunya eufòrica. El primer balanç que podem fer d'aquest Sant Jordi és que és el millor Sant Jordi de la història d'Ara Llibres. Tenim dos llibres com els més venuts en català, que són el llibre del Carles Reixac i el llibre de l'Isidre Esteve, però a més voldria destacar que ens han forjat molts llibres. El del Matthew Tree, el del Sebastià Serrano, el del Roger de Gràcia, amb Caçó de Paraules, el de la Sílvia Soler, molts llibres, molts llibres. Llavors, per nosaltres era un Sant Jordi molt important que havíem de consolidar la nostra posició en el mercat. Ho hem fet i això ens dona força per l'any que ve poder tenir grans apostes de no ficció i també de ficció. Bueno, per mi t'haig de dir que és algo completament nou, no? Jo fins fa poc menys d'un any era un pilot professional del món del motociclisme que m'aixecava al dematí i entrenava per guanyar. I bueno, amb aquesta nova experiència del llibre el que intento és disfrutar-ho, no? M'ha agradat estar aquí a Barcelona amb tota la gent, els diferents stands, i la veritat és que m'ho he passat molt bé. Ha sigut una diada fantàstica, hi havia moltíssima gent. Crec que continua sent molt vigent el Sant Jordi, que és una festa de carrer, que és una festa ciutadana i que ha anat fantàstic, un dia inoblidable. És un privilegi poder tenir contacte amb la gent que t'ha llegit i que vol comentar-lo, o no sé, sobretot la sensació de fer amics, no? Més que de tenir lectors, no? Fa bastants anys que firmo per Sant Jordi, hi havia més gent que mai, però la gent no només passava, sinó que passava, es quedava i estava molt atenta, no? Que la gent estava molt receptiva. Hi havia en alguns grans magatzems el 30% més de facturació. Jo crec, sincerament, que hi ha hagut un increment de vendes bestial, no? Per tant, tots els que diuen que es ven menys i que es llegeix menys i que no sé què, aquest pessimisme que a vegades sembla que regna amb el món del llibre i de la indústria editorial, jo no me la crec. Jo veig a la gent amb moltes ganes de consumir llibres, amb moltes ganes de llegir i amb ganes de compartir històries amb els escriptors. Home, ha estat un Sant Jordi fantàstic, no? Primer pel temps i després perquè jo he tingut l'experiència d'estar al mig d'un mercat de Calaf, no? El que havia de tot. Tenies el Paul Preston al costat i a l'altre, doncs, el Risto, no? I després han vingut molts grans escriptors de fora, no? O sigui, trobar-se amb Isabel Allende a Barcelona, home, és tot un gest. Vol dir que nosaltres aquí aquest dia concentrem escriptors, no només catalans, sinó també de la resta de l'estat espanyol i de fora, i això és una gran signe, no? Sí, està bé, perquè coneixes quin és el teu lector, quin tipus de lector tens, i també intercanvies. Hi ha gent que ja s'ha llegit el llibre, per exemple, i venia que simplement li firmés, i intercanvies doncs, opinions sobre què els ha semblat el llibre, quin és l'espàs que més els ha agradat, i està bé. Això jo crec que aprens. Jo estic molt content, perquè ha estat un Sant Jordi d'aquells que el meu llibre és un llibre que és novetat i no és novetat. Va sortir fa 6 mesos, però la tercera edició acaba de sortir. O sigui, jo no sabia què passaria. I el que ha passat és que he anat signant amb regularitat amb cada sessió de signatures. I això és molt, diguem, grata. O sigui, a més, la gent que ha vingut volen aquell llibre, no és aquella tonteria de que t'he vist a la tele, hòstia, has fet un llibre, no, venen pel llibre. És el meu primer Sant Jordi i m'estreno amb una novel·la històrica i per mi ha sigut una experiència molt gratificant poder tenir el contacte amb el lector, he vingut amb molta més gent de la que m'esperava. Tot el dia, vull dir, avui venien 7.000 aficionats del Manchester veient això i deien, però per favor, si els hooligans sou vosaltres avui, no? I hooligans ben educats i hooligans culturals. La gràcia és que no només els grans, que és difícil aconseguir els grans, sinó també els petits, cada un en el seu registre. Teníem un Jordi Llavina, teníem un Barril, teníem la Sílvia Soler, teníem la Montse Barderi, teníem gent que, alguns més i altres menys, però que no havien de tenir tantes signatures i al final tothom ha signat. El Pau Planes, que és un escriptor novell desconegut, ha signat. Les Bruixes de Viladrau, s'ha signat. Acabem una etapa, que és l'etapa de crear tot el procés d'Ara Llibres, i en comencem una, que és avançar cap a ser líders en el mercat editorial. I per nosaltres aquest primer i segon lloc en els més venuts avui el dia de Sant Jordi comença una etapa completament diferent, que vol dir
abordar seriosament l'hegemonia en el camp de la ficció, consolidar el camp de la no ficció, vol dir que els 5 propers anys que vindran seran realment importants i són un bon començament.